Buenos días, mi nombre es Simona Eftimescu y yo soy de Universidad de Bucarest. Hola, lo siento, pero no puedo hablar en español mucho más que esto, así que me voy a cambiar en inglés en una segundita. Así que, welcome everyone, and I'm sorry about my... Benvinguts, benvingudes totes. He intentat parlar en castellà, però tornaré ara a l'anglès. Aquesta és una de les presentacions finals que tenim, així que des d'aquí us dono les gràcies a tots i a totes per la vostra assistència a les conferències i gràcies també a tots els panelistes i a la gestora del projecte. Of course, I would like to... I, per suposat, també agraeixo a totes les persones convidades avui per la sessió de panelistes i per poder plantejar els rols dels agents educatius en la promoció de l'ús de les evidències. Començo presentant el nostre panelista. Començo amb Slavko Gaber, de la Universitat de Ljubljana, a Eslovènia. És un dels equips que participa al projecte. Tenim també Joan Cuevas, que és el director general d'Innovació del Departament d'Educació del Govern de la Generalitat. També tenim el Laura Arnau, que és la coordinadora de Laboratori d'Innovació de la Facultat de Ciències de l'Educació de la Universitat Autònoma. I, per últim, el professor Joaquín Gairín, director de Criedo a la Universitat Autònoma de Barcelona. Comencem amb unes preguntes per poder iniciar el debat i al final, si encara ens queda temps, agafarem algunes preguntes de l'audiència també. Així que començarem ara amb aquest diàleg i amb un punt inicial per poder seguir investigant, indagant sobre aquest tema i també sobre punts que puguin ser útils per a les vostres pràctiques. Comencem amb una pregunta cap al senyor Cuevas. M'agradaria preguntar-li com veu la possibilitat d'incorporar pràctiques informades en evidències en el procés d'elaboració de polítiques per garantir la inclusió de l'educació. D'acord, doncs, se me sent bé, parlaré en català. Intentaré parlar lent perquè puguin fer la traducció. Bé, sobre la pregunta de com la possibilitat d'incorporar pràctiques informades en l'evidència, no tant en la pràctica educativa, sinó en la presa de decisions polítiques i en el disseny de programes i polítiques educatives. En primer lloc, dir que molts governs, i també és aquest el govern de Catalunya, que veu potencial i veu una oportunitat de millora del conjunt del sistema educatiu, dels resultats educatius, però que segurament aquests resultats no vindran a curt termini i ràpid i per tant hem de veure quina política podem impulsar i sense enganyar o ajustant bé les expectatives perquè els resultats seran progressius. I una miqueta comentar els 4-5 grans àmbits on nosaltres estem intentant treballar l'impuls de la incorporació d'evidències a la política educativa. Una de les primeres línies és en l'ajuda en la promoció a la producció de recerques que puguin ser que puguin donar evidències clares. Aquí hi ha una part de finançament a aquest tipus de recerques i també hi ha una part d'alliberar dades i donar dades amb prou claredat i aquí ens és difícil, és complicat, les administracions són lentes, però estem treballant en aquesta direcció. Aquí seguint molt l'exemple d'altres països, sobretot països del món anglosaxó, que ja han avançat en aquest camí. Hi ha una part també del finançament que creiem que és interessant, que és de fomentar projectes que agafin conclusions d'evidències, de recerques amb evidències, i les traslladin a la política educativa o
o a la pràctica educativa, i també és un dels àmbits que estem intentant treballar via subvencions, via comissionar algun tipus de projecte que vagin en aquesta línia. Per tant, hi ha una part que és sobretot de producció de recerca o d'agafar recerques i traslladar-les a la política educativa, a la pràctica educativa. Hi ha una banda, una part que de moment no hem explorat com a govern, però altres països i altres agents aquí a Catalunya i a l'Estat ho estan fent, com és per exemple l'exemple de l'Autònoma, és el de poder traduir, mastegar, fer productes comunicatius que puguin donar missatges molt clars, molt nítids, o a la política educativa o a la pràctica educativa. I en aquest sentit ja tenim algun exemple. Òbviament el més conegut és el de l'Endowment Foundation, que anem seguint en el cas d'Anglaterra, que aquí a l'Estat i a Catalunya s'ha traduït, però ara també comentàvem amb la Georgeta Ion com de productes derivats del propi projecte van en aquesta direcció, i per tant aquest és un dels àmbits que considerem important d'explorar. L'altre és, i aquest és difícil, com aconseguir produir debats públics sobre la política educativa que siguin informats i que siguin de qualitat. Realment l'obertura de debats no informats pot fer molt mal en la presa de decisions polítiques i pot conduir a males decisions polítiques. Jo crec que l'exemple de com la pandèmia ha impactat en els resultats competencials i com això en alguns moments s'ha traduït en una espècie de voràgine boja, al meu entendre no gaire ben interpretada, doncs jo he viscut des de dins com gairebé això porta a obligar tots els docents d'aquest país a fer una formació en matemàtiques. Doncs potser la manera d'entomar l'impacte de la pandèmia en els resultats competencials no són aquestes solucions senzilles, i de fet la interpretació que en aquest cas Catalunya havia tingut un gran impacte amb la pandèmia doncs és cert, però també és cert que és dels països que ha tingut un impacte més moderat en comparació amb la mitjana d'impacte que han tingut tots els països. I per tant poder tenir debats informats que després portin a apretar i a fer incidència política adequada en els decisions polítics també és important, i hem de trobar la manera de fomentar això. Jo crec que un element molt important és aconseguir que els decisors polítics tinguin els temps, els espais i els processos de qualitat per poder prendre bones decisions, i quan ho vius des de dins doncs et fas creure del poc temps que tenen els decisors polítics de vegades per poder prendre decisions que requereixen de molta profunditat. Aquí hi ha una part que és poder mastegar bé i traduir bé i ser molt clars i molt executius en la informació que reben, però també hi ha una part que els polítics hem de poder tenir els temps adequats i de qualitat per poder aprofundir en tot això. I aquí, jo ara parlo de memòria, però recordo un govern, un document, em sembla que és de tota aquesta iniciativa What Works Network d'Anglaterra, que per exemple parla de com tenir espais allunyats del dia a dia amb el temps adequat per profunditzar, i a més fins i tot amb metodologies per evitar el que seria l'efecte aquest de les cambres tancades, i que quan estàs a dins ho vius molt, que és que tu estàs convençudíssim de que el que has dissenyat és el gran projecte i que funcionarà molt bé, i que si no tens algú que et contrasta i et força i et contradiu, doncs acabes traient un projecte que no arriba a bon port. I finalment, l'última cosa que volia ressaltar és el risc de les solucions burocràtiques. Ho dic perquè en algun moment jo he sentit la idea potser, així com quan s'emprèn qualsevol iniciativa a l'administració ja s'ha de fer un acord de govern amb una memòria justificativa, una memòria econòmica, una memòria de funció pública, doncs afegim-hi una memòria d'evidències. No sé, francament, si és el millor resultat, perquè potser estem sobrecarregant l'administració i al final tothom sap jugar a la carrera burocràtica i continuarem tenint programes no ben dissenyats, però amb l'informe d'evidències. Per tant, aquests són els punts que volia ressaltar.
Thank you very much. It was very interesting to hear some of the keywords that we've been dealing with. Moltes gràcies. I sí, clarament aquests són alguns dels punts més importants que hem estat incloent en els nostres projectes. En quant a la investigació, m'agradaria llançar una pregunta al professor Gairin. Sobre com creu que les universitats poden fer que la investigació estigui més disponible i que es pugui també aplicar de manera més fàcil per part dels educadors. I a més, com els podríem també recolzar. Parlem de la relació entre investigació educativa i la pràctica formativa, en aquest cas en relació a la inclusió, que en definitiva no seria diferent al que es podria plantejar respecte a altres qüestions, ¿no? Com les dificultats d'aprenentatge, com l'abandonament, etc. Jo faria tres qüestions al respecte. Una primera diu, en contra de lo que es diu o es pensa, no busquem, quan parlem de la pràctica basada en evidències i de la vinculació entre investigadors i professionals de la formació, no creiem que sigui possible pensar que un investigador, perquè faci aquesta relació, es convertirà en un bon professional de l'ensenyament-aprenentatge. I tampoc pensem que perquè els docents es vinculen als investigadors i a les investigadores seran bons investigadors, perquè en definitiva el que fan són funcions diferents i cada professional té un rol i no té les condicions, jo diria, els recursos, la formació per canviar de rol, que seria canviar de situació. El que sí que volem dir és que hem de fer un apropament major entre els investigadors i els professionals que estan en la docència i en els centres. I hem de lograr una major col·laboració i un major coneixement mutu de lo que fan, de com es poden ajudar. Entonces, jo entenc que la virtualitat d'aquest tipus de projectes és trencar el distanciament històric entre uns i altres. Uns ven els teòrics, uns altres els pràctics, com si la realitat fos així. I jo diria que en aquest apropament podrien tenir en compte algunes qüestions. Una d'elles seria que la investigació educativa s'hauria de focalitzar molt més de lo que fa en els reptes, en les problemàtiques contextuals. I això significa que necessàriament nos aboca a aquesta col·laboració, perquè hem d'aproximar-nos a les escoles, hem de parlar amb els professors, hem de parlar amb les famílies i, per tant, jo diria una major focalització en reptes i en problemàtiques reals ajudaria a aquesta aproximació. Jo crec que forma part de la investigació la presentació, el debat, la difusió, la confrontació dels resultats dels estudis, prioritàriament els que es fan amb recursos públics, perquè al final ho paguen entre tothom. I en aquest sentit, el que ha dit el meu company de taula, Joan, sembla molt coherent, intentar obrir més les dades, intentar fer més difusió, perquè en definitiva ho hem pagat entre tots. I jo crec que també forma part de l'ensenyament-aprenentatge el fet de fundamentar més les evidències que es prenen sobre decisions que tenen a veure amb la innovació, a la introducció de nous mètodes. Parlava jo abans amb una companya de que, així com en l'àmbit de la medicina, en l'enginyeria, hem fet que els professionals contínuament fan referència a estudis, a evidències, en l'educació on estem anclats en una mica lo artístic, és a dir, el docent improvisa i no busca si sobre això s'ha fet coses o no. Jo crec que formar part de l'ensenyament-aprenentatge, ser un bon professional, suposa analitzar, revisar els fonaments del que jo faig, si es fa bé, si es fa d'una altra manera, etc. Jo crec també que millorar la pràctica i su vinculació a la teoria exigeix que haya más intercanvis professionals, no tan sol que el focus sea en los problemas y retos del enseñamiento, sino que de alguna manera
es fomenti aquest intercanvi. I jo aquí apuntava algunes qüestions. La existència de projectes de recerca conjunts, com són los ARMID, per exemple, la realització de passanties àmplies a centres universitaris o a les escoles, no professors de secundària que vagin a la universitat, sinó també professors de la universitat que fan estadies que abans es feien d'un any o més, a instituts, a escoles, és positiu. Incloure la investigació i docència universitària en els plans de desenvolupament professional serien algunes accions en aquest sentit. De totes maneres, com també s'ha dit, mantenir polítiques estables sobre això i fer estudis sostinguts sobre aquesta vinculació exigeix una certa estabilitat, i els processos tan canviants i tan dinàmics no favorecen això. I en aquest sentit, enfortir la relació és algo més que ve vies i estratègies. És garantir un context que d'alguna manera doni suport a aquest intercanvi i a aquesta funció. Molt bé. Thank you very much. I'm trying to write down. Moltes gràcies. Estic intentant prendre nota i també m'agradaria insistir en la primera part que ha mencionat quan mencionava que els professors que col·laboren també amb els investigadors poden tenir una similitud amb el camp de la medicina, perquè al final es treballa per aconseguir uns guanys. No sé si ens podria també donar alguns exemples de les qualitats que necessitarien els mestres per poder integrar o per poder desenvolupar eficaçment la recerca de la seva docència. Doctora Arnau, sisplau. Gràcies. Sí, jo penso que perquè aquesta integració de la recerca a la docència sigui efectiva, necessitem que el professorat universitari estigui format, tingui aquestes competències de recerca, competències bàsiques de recerca, des de com fer una revisió teòrica, dominar les diferents metodologies de recerca, etc. I és veritat que aquí, en el context universitari, hi ha molta heterogeneïtat de perfils de professorat universitari, que això cal tenir-ho en compte. És a dir, hi ha professorat que ja ha fet la tesi doctoral, que està en una posició treballant a temps complet i que, per tant, ja té assumides d'alguna manera aquestes competències de recerca, però hi ha professorat que ve directament de la pràctica professional, que no té aquestes competències i caldria, d'alguna manera, acompanyar-los en aquest procés de desenvolupament d'aquestes competències de recerca, engrescar-los, fer que s'il·lusionin per participar en aquests processos de recerca. Tot això amb un objectiu, amb l'objectiu que se sentin preparats per poder fer aquesta integració de la recerca que fan o que coneixen, perquè molt del professorat està vinculat a grups de recerca i, per tant, podrien transferir aquesta recerca directament al que és la seva docència i així enriquir també la docència, i també perquè se sentin preparats, hi ha una altra dimensió, per poder emprendre el mateix professorat universitari processos de recerca en el context, per exemple, de la seva assignatura. Veure quines estratègies d'aprenentatge són més efectives, etc. Per tant, també s'obre aquesta possibilitat. Voldria comentar que, clar, el fet de dominar competències de recerca, això no vol dir o no es tradueix en que realment s'acabi fent aquesta integració de la recerca a la docència. Hi ha tots uns condicionants que cal tenir en compte. Per exemple, jo crec que és important aquí pensar també la importància que el professorat li dona a la recerca, és a dir, la concepció, millor dit, que el professorat té en relació a la recerca. Si pensa que la recerca és una recerca purament teòrica per ampliar coneixement, o pensa que la recerca té un impacte sobre la pràctica professional i la pot transformar i millorar. En funció d'aquest posicionament, segurament estarà més predisposat o predisposada a fer aquesta integració o no, més enllà del bagatge competencial en recerca. Un altre element a tenir en compte és també la concepció, és un tema més identitari, és a dir, quina és la concepció com a professorat universitari. És allò que comentava el meu company, el Joaquín, deia quins rols tenim. Jo com a professorat universitari em defineixo com a docent, em defineixo com a investigador, que faig docència, o soc un docent investigador?
que vinculo aquestes dues àrees que normalment estan desconnectades, no? I cal fer un esforç conscient per connectar-les i millorar així la qualitat de la docència que fem. No? Però en tot cas el rol o la identitat professional del professorat universitari també té molt a veure en aquesta decisió sobre la integració de la recerca a la docència. Al igual que també la concepció que té el propi professorat universitari en relació a la identitat professional dels mestres i les mestres. És a dir, els mestres i les mestres són mers interventors, és a dir, generalment intervenen, no? Apliquen estratègies d'intervenció d'ensenyament-aprenentatge o no? O a part d'això també el cos de mestres aplica mètodes, tècniques de recerca per mesurar, avaluar l'efectivitat de la intervenció o inclús aplica el que es diu en la recerca per fonamentar la seva pròpia pràctica. És a dir, en funció de que, com a professor universitari, de la concepció que tinguem en relació a la identitat professional dels mestres i les mestres, això pot condicionar aquesta integració efectiva de la recerca en la docència. Només un parell de punts per finalitzar la meva intervenció, i és que aquesta integració de la recerca a la docència hauria d'estar planificada, és a dir, la podem situar en un continu des d'accions espontànies que pugui fer el professorat universitari en la seva aula, per transferir, per explicar el que ha fet des d'aquesta part més experiencial, però també la podem situar en activitats de recerca molt més sistematitzades. En tot cas, cal trobar un punt d'equilibri per poder planificar i integrar en el disseny de la pròpia assignatura, per tant, en el disseny curricular dels plans d'estudi, aquesta recerca. I finalment, i això, si es fa en col·laboració amb altres col·legues, dintre de l'equip docent de l'assignatura, tot això també enforteix i al final va generant com una cultura d'integració d'aquestes evidències de la recerca a la docència. I finalment, un últim punt és que cal voluntat institucional per fer això, és a dir, necessitem també un recolzament institucional, perquè si no tot al final acaba depenent de la voluntarietat del professorat universitari. I aquí és important que hi hagi una estratègia institucional des de tots els estaments, sigui des del propi departament de la universitat, la facultat, la pròpia universitat, que marqui unes línies estratègiques i que realment s'aposti per aquesta integració efectiva de la recerca a la docència, per millorar la relació d'aquest binomi entre recerca i docència i que això pugui ser un segell distintiu de qualitat. Dir, aquí la docència que es fa està basada en la recerca. The training that we do here is based on... Thank you very much. I was writing down... Moltes gràcies. He estat apuntant també algun dels termes que han anat mencionant. També han mencionat la idea d'agafar alguns exemples d'altres països i també de la cultura d'implementació de totes aquestes pràctiques. Em preguntava, doncs, en el context del nostre propi projecte, com podríem traçar aquests partenariats entre diferents països? Com podríem elaborar-ho per poder promoure aquesta col·laboració i potser aquesta influència de polítiques d'altres països que sigui transnacional i no simplement dins del mateix país? Crec que aquest projecte és un molt bon exemple de com i ho hauríem de fer. Crec que hem après molt de tots els 5 socis del projecte. D'entrada, per poder definir millor els reptes que se'ns proposaven i també per poder compartir millor tota la informació en l'època de les fake news, de les notícies falses. Tenim forces que ens estan intentant allunyar del coneixement.
Estan promovent també solucions ràpides. I les preguntes socials que estem veient a les escoles a tot arreu d'Europa, i també no només a Europa, sinó fora d'ella, ens han suposat immensos reptes. Reptes al professorat. I, per exemple, jo soc sociòleg i crec que això ens ha afectat a l'estructura. I per treballar-ho és molt més fàcil si agafem exemples d'altres comunitats, d'altres professionals també, no només dins de l'àmbit universitari o de les estructures universitàries que estan al centre del camí educatiu, sinó també aprendre d'altres professors i professores, veient quines són les seves perspectives i quins són aquests reptes. Crec que això també ens permet intercanviar exemples de bones pràctiques. Com podem treballar i com podem agafar diferents exemples de bona cooperació, per exemple, entre universitats i el govern local. Què podem aprendre d'altres països també? I com podem aprendre, des del meu punt de vista, d'aquestes maneres excel·lents de resoldre tots aquests problemes. Educar és també dirigir i adreçar tots aquests reptes de les escoles, del professorat i de l'alumnat. I des del meu punt de vista crec que això s'està fent, però la pregunta és com podem fer que sigui sostenible. És una pregunta que podem treballar demà i que també ho hem de veure a nivell europeu. Les xarxes demanen noves construccions per poder-nos beneficiar entre tots. Com podem fer que aquestes xarxes segueixin en contacte i segueixin guanyant a cada un dels sistemes educatius dels diferents països? Doncs bé, aquest també és un altre repte. Espero que ens mantinguem forts, suficientment forts i valents com per seguir avançant en aquest àmbit, i també espero que la financiació segueixi estant present a títol europeu i també a nivell local dins dels sistemes nacionals. Si poguéssim aconseguir implementar el que estem intentant explicar avui, és a dir, reunir professorat més sovint i combinar diferents experiències de professorat, d'investigadors universitaris, també d'altres investigadors i d'autoritats polítiques, crec que seria un intercanvi que podria donar peu a aquesta sostenibilitat en un món on tot està en constant canvi i que crec també que donaria certa racionalitat en aquest camp. No sé si aquestes són idees que casen amb la pregunta. Moltes gràcies i espero clarament que puguem ser un exemple d'aquesta connexió entre diferents socis i diferents parts d'aquest projecte. Ha mencionat també la idea de compartir bones pràctiques i per això m'agradaria tornar a donar la paraula a la professora Arnau i preguntar-li quines són les millors pràctiques per garantir que la investigació s'integra de manera efectiva en diferents contextos. Jo penso que la millor pràctica d'integració de la recerca a la docència és que hi hagin assignatures de recerca en el que és l'arquitectura dels plans d'estudi, dels mestres i les mestres. Aquí estem una mica més limitades en aquest sentit, perquè l'arquitectura dels plans d'estudi és la que és, però en tot cas sí que podem
impulsar estratègies d'integració de la recerca a la docència en les diferents assignatures. No necessàriament han de ser assignatures metodològiques, podem fer aquest esforç d'integració en el que són assignatures, per exemple, més teòriques o assignatures més professionalitzadores, més centrades en el que és la pràctica, que tenen aquest component més pràctic. Tot això amb l'objectiu d'ajudar els futurs mestres i les futures mestres a desenvolupar la seva competència de recerca. És a dir, veiem que no hi ha prou assignatures i per tant hem de reforçar les assignatures que tenim, independentment de la tipologia, amb aquestes estratègies d'integració de la recerca a la docència. Sobretot aquesta competència investigadora s'hauria de centrar en que els mestres, la seva formació inicial almenys, poguessin ser capaços de llegir recerca, és a dir, haurien de poder ser consumidors de recerca i de fet, d'alguna manera, el que estem fent des de tots els projectes d'innovació és intentar que això passi, generar aquest petit impacte en la formació inicial perquè els mestres, un cop acabin la seva formació, puguin saber llegir, interpretar recerca i siguin consumidors d'aquesta recerca i també, per altra banda, que puguin emprendre. És a dir, que se sentin empoderades i empoderats per emprendre petites recerques en el seu context professional. Clar, això, per més que els diguem als futurs mestres la importància de fer la recerca, ho han de poder experimentar. És a dir, han de poder-ho experimentar, s'han de presentar a classe situacions autèntiques, o situacions prototípiques que es poden trobar en la seva pràctica professional, veure com se li podria donar resposta des de la recerca. És a dir, ha de ser un aprenentatge molt més vivencial, han de viure la recerca. La recerca no és quelcom que es pugui imposar, realment l'han de viure per veure l'aplicabilitat que pot tenir la recerca en la seva pràctica professional, ja sigui per prendre decisions informades, ja sigui per millorar, per repensar, per reflexionar sobre la seva pròpia intervenció. Per tant, això ens porta a introduir metodologies, parlo de la formació inicial, introduir metodologies d'aprenentatge actiu, d'un aprenentatge molt més situat. També m'agradaria comentar que s'han aplicat, concretament en un dels projectes d'innovació que vam coordinar i que aquí també hi ha persones que hi van participar, es van aplicar diferents estratègies d'integració de la recerca a la docència, que aquestes estratègies d'integració poden anar des de la lectura i discussió d'articles fins a demanar als alumnes a l'alumnat que faci, per exemple, una recerca, poden anar també a formar en aspectes concrets de recerca, per exemple, metodologies de recerca, i tot això es pot infusionar en els continguts curriculars. Aleshores, algunes d'aquestes estratègies es van aplicar en diferents assignatures a mode de pilotatge i els primers resultats preliminars, es va passar l'enquesta, després en els estudiants, en funció de com van avaluar aquestes estratègies, i els resultats preliminars que eren fruit d'aquesta recerca que es va fer amb els estudiants van comentar que van millorar, després de la realització d'aquestes estratègies d'integració, van millorar el seu coneixement en relació a la recerca i, a més, un benefici inesperat, diguéssim, i és que van millorar també la seva pròpia experiència d'aprenentatge en l'assignatura. És a dir, deien estar més motivats per l'aprenentatge després de la realització d'aquestes pràctiques d'integració de la recerca a la docència. Per tant, són resultats preliminars, requereixen un anàlisi més aprofundit, però això ja ens porta a pensar i ens dona uns primers indicis que la integració d'aquestes pràctiques és un revulsiu important, no només per la formació d'aquesta competència de recerca, sinó també per la motivació de l'alumnat per l'aprenentatge. Només per acabar, m'agradaria també mencionar que tota aquesta integració de la recerca a la docència que fem
la formació inicial i pensant en la transferibilitat en altres contextos, penso que també seria important que això es pogués donar en la formació contínua dels mestres. És a dir, que tota aquesta formació competencial en recerca també es treballés i es reforcés des de la formació contínua. Thank you so much. Moltes gràcies, veig que han anat sortint molts punts i espero que podem seguir treballant alguns. Estava també veient els diferents passos que s'ha de seguir o que han de seguir també les persones a càrrec de la presa de decisions i també de la formació, així que li torno a cedir la paraula per intentar respondre quin creu que són els diferents passos necessaris per assegurar que els mestres i les mestres disposen de les competències necessàries per incorporar la recerca a la seva pràctica habitual a l'aula. Perfecte, intentaré respondre. La pregunta no és fàcil. Jo el primer que volia dir és que qualsevol política que dissenyem en aquest sentit ha de partir de la idea de la forta sobrecàrrega que tenim en els sistemes educatius ara mateix. A Catalunya ho estem vivint amb molta duresa i crec que en molts altres països són exemple de la gran sobrecàrrega sobre els docents, amb formats de vagues, amb formats de molts docents deixant la professió. Per tant, hem de tenir en compte que el benestar emocional l'estem intentant solucionar com a societat partint dels centres educatius, estem intentant solucionar el canvi climàtic partint dels centres educatius, estem intentant solucionar el tema de la salut mental partint dels centres educatius i això està escalfant molt el panorama i, per tant, pensant grans accions que ocupin molt espai i temps dels docents, doncs el que aconsegueixen és l'efecte rebot. Per tant, hem de tenir present això. El segon element és que jo crec que, per posar-ho més difícil, jo tinc la sensació com a decisor polític que en l'objectiu d'incorporar l'evidència en la pràctica educativa hauríem d'intentar passar d'una fase d'explorar solucions a una fase de poder fer apostes més decidides. I és difícil, llegint precedents, tenir clar quina pot ser l'aposta central des del Departament d'Educació. I ara repassaré molt ràpidament 6 idees que últimament hem estat conversant amb alguns de vosaltres també. Una aposta per fer un avenç amb això passa per fer un gran programa de mentoria que a través d'unes converses ben gestionades, de feedback entre docents, aconsegueixin incorporar l'ús d'evidències per millorar la pràctica. Va de fer un gran programa de mentoria, un gran programa de feedback. Doncs potser a Catalunya i a l'Estat, que és un dels països amb menys feedback entre docents, potser és una oportunitat, i per tant aquesta podria ser una via. Una altra via podria ser, i si fem projectes que parteixin més de problemes concrets viscuts pels docents i centres educatius i els formem, però que l'eix central sigui com treballar l'orientació per reduir l'abandonament escolar, com treballar l'avaluació formativa i formadora, és a dir, partir de problemes concrets que preocupen molt els docents i aprofitar per incorporar aquesta cultura de l'evidència. Una tercera idea podria ser és la més de comunitats d'aprenentatge o xarxes de centres que alhora transfereixen aquestes capacitats de treballar en base d'evidències, que seria, per exemple, l'exemple anglès, que és una altra de les possibilitats que ens plantegem. La quarta idea podria ser una capacitació massiva amb el tema, agafar i dir tota la formació inicial i formació continuada. Clar, aquí els riscos de fer això, i és una mica paradigmàtic, és que la formació dels docents, tant la inicial com la continuada, està tenint grans dificultats per incorporar el que diu l'evidència de com la formació realment capacita. Llavors, clar, el problema que tenim és, jo ho he vist diàriament, és que tots hem de muntar una formació a tothom pels currículums, hem de muntar una formació per tothom i muntes la formació per tothom i malgrat has format a tothom, no has capacitat a tothom. Per tant, aquí quan llegeixes evidències de la formació que funciona és pràctico-reflexiva, amb un acompanyament per dur a la pràctica, controlant que la part teòrica sigui molt ben orientada i amb una dimensió reduïda, malgrat ho sabem,
quan muntem les formacions tornem a fer una formació molt semblant a la de sempre. Per tant, si l'estratègia central és formar tothom, hem de vigilar molt bé com la fem. Una altra idea és fer més projectes de recerca entre universitats i escoles, com són els ARMID, i abans s'ha comentat, tot i que jo crec que això, el poder d'atracció és més el motor dièsel de fons que va treballant, no sé si permet una avançada tan ràpida, però jo hi crec molt en aquests projectes, i després hi ha altres accions que jo crec que serien complementàries, com per exemple reforçar i crear realment una política de docents vinculats, docents de l'educació obligatòria, que podien estar en mitja jornada vinculats a projectes de recerca. Amb tot això, 6 exemples que posava d'apostes que estem nosaltres treballant, que al final arriba a la conclusió de no ho podem fer tot i alguna ha de ser l'acció central i algunes han de ser accions complementàries. Una miqueta i per tancar, l'aposta que estem intentant fer és, aquí estem treballant un pla de recerca que vam anunciar de fet la setmana passada, que bàsicament és intentar posar una agenda molt clara de què és el que preocupa els docents i el sistema educatiu, millorar el finançament, millorar molt l'accés a dades, ens costa molt però ho hem d'aconseguir fer, i sobretot veure aquesta part de transferència, quina és l'aposta, i veure fins a quin punt la formació inicial ens pot ajudar i en quin format, i després l'altre és quina és l'aposta que fem d'acompanyament als centres o a la formació més continuada i que ens permeti que no sigui només una exploració, sinó que ja comenci a ser una expansió d'aquestes capacitats. Thank you. I have a bit of delay. It's like... Moltes gràcies. Perdona perquè vaig una mica tard, rebo els missatges amb una mica de retard. Gràcies per la resposta. I estava pensant, mentre parlaves, que el temps de l'educació és una mica diferent al temps de les polítiques, així que ha estat molt bé, he valorat molt aquest comentari, perquè les coses al final necessiten temps. I aprofito aquesta ben entesa per passar una pregunta al professor Gaber sobre com pot garantir la sostenibilitat del projecte donades aquestes pràctiques d'inclusió basades en evidència. És a dir, com podem garantir aquesta sostenibilitat? Especialment en el context de les polítiques i les prioritats educatives canviants. Això és una pregunta que juguem pel $1.000.000, o inclús més. Per l'experiència que he tingut, poder treballar la sostenibilitat en alguns punts en concret, hem de tenir en compte diferents factors, entre els quals la sort. Hi ha d'haver un factor temporal que ens recolzi també, que recolzi el que estem fent. Per suposat, tenir una visió clara d'on estem anant, si estem a la posició que està el company, doncs això és un punt crucial. Necessitem experiència, necessitem experts també, dedicació, per intentar arribar a alguns objectius com a país i també per intentar arribar a alguns objectius en un ambient determinat. Però, com ja hem mencionat anteriorment, tot això requereix temps. L'educació requereix temps. És exigent. Això és el que hem vist a les nostres famílies i també és el que fem com a professionals. Inquietar-nos en excés per saber què passarà el demà, l'endemà, no ens ajuda. Per això, quan anem a buscar alguna cosa,
quan intentem aconseguir alguna cosa necessitem consens, necessitem diferents socis que puguin debatre quins són els passos. I a vegades acabarem amb una solució important però que és diferent del plantejament inicial. Però això ho aconseguirem quan el plantejament estigui sobre de la taula. Això és part del procés. Això necessitem que hi acompanyi també les polítiques, els decisors polítics, i necessitem també noves generacions de professorat que ho estiguin mencionant, que ho estiguin treballant. Aquest projecte de mentoring és important perquè no se sol tenir en compte. Aquestes noves propostes són propostes solidàries, de recolzament. No és només un tema polític o un tema de les universitats. La pregunta, i me la faig també a mi mateix, és què estem fent perquè això sigui un projecte sostenible? Per poder aconseguir arribar a un estat que ens hem habituat, a l'estat en el qual ens podem habituar, hem de tenir en compte aquesta experiència, hem de tenir en compte la necessitat de llegir, d'investigar. I també que debatim. És normal que tinguem discrepàncies. Però aleshores, si tenim sort, passarà. Ho sento, no hi ha cap recepta màgica, però moltes gràcies. De fet, m'he apuntat aquí diners i sort. És el que m'emporto avui a casa. Moltes gràcies també per mencionar aquestes idees i pels comentaris sobre la integració d'aquesta investigació, de la investigació. I ara llenço una pregunta al professor Guerin sobre com poden les universitats garantir que els seus programes estiguin alineats amb les pràctiques d'inclusió informades en evidències i quines estratègies més específiques es poden utilitzar per promoure la integració d'aquestes pràctiques en els programes formatius. Així podríem respondre també a les preguntes que s'han fet anteriorment. No es pot garantir gairebé res a la universitat. Si considerem el marge de maniobra que sempre hi ha entre els documents explícits, plans d'estudi, programes d'assignatura, temes i la pràctica formativa, que sempre és canviant perquè els actors i els destinataris canvien contínuament. De totes maneres, sí que hem de procurar, des del meu punt de vista, aconseguir millorar la vinculació entre els propòsits i les realitzacions com a tal. I parlant des de la universitat i completant coses que ha dit Laura sobre la formació i metodologia a l'aula o mis companys, el Joan, sobre temes de sistema, jo completaria con algunes notes que he pres sobre actuacions a nivell d'institució, per tant a nivell de facultat, per així dir-ho. Jo crec que una de les coses que es podria fer és incorporar a les guies docents, que eren els antics programes de les assignatures, incorporar a aquestes guies docents la necessitat de plantejar metodologies recurrents, contínuament als exemples de la pràctica, així com la fonamentació científica d'algunes de les teories i qüestions que es plantegen, la seva actualització i, com no, la presentació contínuament d'estudis actuals en relació a les diferents temàtiques. Jo crec que aquesta seria una via que esto es pot fomentar a través de les normatives que cada any, com el missal del departament de l'inici de curs, nos arriba. Jo crec que això no és suficient. Havia una mica que exigir als coordinadors de titulació, que són en definitiva els responsables de garantir els compromisos institucionals, un control d'una mica l'aplicació d'aquestes normes si existeixen
com s'ha fet aquí a l'Autònoma i en altres llocs, amb la incorporació de temes com el gènere a totes les assignatures. I es podrien incorporar altres qüestions. Com també s'ha fet una gran labor en aquesta i altres facultats a partir del decret d'inclusió de la Generalitat, que es va treballar com es pot aplicar a nivell de centre, a nivell d'aules, a nivell d'assignatures. Jo crec que també seria important per impulsar aquesta cultura d'una major incorporació de les evidències, i completo el que vaig dir en el primer missatge. Parlem d'investigació aplicada, parlem de fundamentar més les innovacions, no de fer investigadors d'investigació bàsica que s'exigeix dedicació a temps. Parlem en aquest sentit. Jo crec que els projectes d'innovació que es promouen des del departament, però que també les facultats proposen projectes d'innovació, com ja ha esmentat la Laura, també és una bona via per a poc a poc incorporar actuacions més pràctiques, més vinculades a la investigació en les diferents assignatures. També, com no, proporcionar una base de recursos i de bones pràctiques, de com jo puc fer en la meva assignatura, treballar a partir d'estudis, determinats conceptes, determinats coneixements, etc. Fomentaré l'intercanvi d'experiències. Tan sols estic remarcant coses que habitualment tothom sap, però que poques vegades es fan de manera sistemàtica. Aquest és el problema, jo crec. I, per suposat, jo crec que d'algunes d'aquestes qüestions i d'altres que s'han apuntat aquí també a la taula, hem de fer avaluacions sistemàtiques de lo que es fa i, sobretot, avaluació també de l'impacte i dels efectes que això està tenint, perquè jo crec que esto també hi ha una alta mancança i vinculat a aquesta avaluació dels efectes de l'impacte en els plans d'actuació dels propers cursos acadèmics. El cicle de millora que tothom parla però quasi ningú practica. Moltes gràcies. Thank you. Moltes gràcies. Gràcies a tots i a totes. Hem vist l'experiència i la perspectiva de les institucions, també dels decisors polítics,